Bon dia a tot, a totes, gairebé a totes. Molt bé. Jo només vinc a presentar la Neus i el curs, perquè el curs ja l'he fet i per tant després us deixo. La Neus, jo crec que no cal gaires presentacions perquè és seguríssim que tots la coneixeu i la seguiu. Per tant, bé, és una mica com un protocol, però tots sabem que ara mateix és professora de lingüística a la Universitat de Barcelona, que ha estat professora i és professora de màsters i postgraus diversos, ha anat pel territori, aquí hi ha gent de tot el territori també, ha estat a la UDL, a la UDG, a la Rovira i Virgili, a la UPC, a l'Autònoma, a la UB, bueno, per tot arreu. I de fet, entre nosaltres també hi ha estat, perquè en moltes ocasions ens ha fet cursos i per tant tots la coneixem. No sé si la seguiu a la xarxa, segurament també, però si no, és molt recomanable que la seguiu i en tot cas el seu blog, que és en altres paraules, en altres paraules, perquè en allà també va fent reflexions al voltant de la llengua i per tant moltes vegades és un bon recurs quan tens dubtes de dir, ai, a veure què en diu la Neus, i vas allà i t'ho mires i sempre ens ajuda a resoldre dubtes. Bé, una vegada presentada la Neus, sí que volia dir-vos d'aquest curs que està emmarcat en diferents cursos que hem organitzat, de fet han estat tres cursos, més un que va fer la Direcció General, amb la Neus tots, per posar-nos al dia al voltant de la GIEC. No? Hem fet aquests tres cursos, la mirada de la Neus ens sembla, i ja la primera vegada ens va agradar molt, perquè ella sempre dona la visió de com tractar aquell contingut o aquell aspecte, des de la mirada de l'assessor, què hauria de fer l'assessor, des de la mirada del professor, com ho ha d'ensenyar el professor, des de la mirada del que avalua, com ho hem de fer davant d'una avaluació. Per tant, era una mirada insistent i per això a l'hora de muntar nosaltres els cursos també vam dir que majoritàriament un fos majoritàriament per assessors, un altre majoritàriament per coordinadors d'ensenyament, que són els que a l'hora de posar les pautes d'avaluació doncs, una mica hi són més presents, i la resta que fossin majoritàriament per profes de C1 i C2. No sé com ha acabat sent, però més o menys aquesta era la idea. També volia dir que entre avui i demà, finalment, perquè aquestes coses són, a vegades són l'obra de la Seu, entre avui i demà us arribarà a la bústia de tots un document que hem fet explicant una mica quins són els grans canvis de la gramàtica, que serà un complement d'aquest curs, tots els que hàgiu fet aquest curs doncs us assonarà tot perquè són coses que has sentit aquí, i bé, pretén ser una ajuda més. Aquest document té una introducció que és de la Neus i que a més en gran part és el que explica el primer dia, també, no sé ara com ho has reorganitzat, però com que s'assemblava que era una bona base explicativa del que és la, ideològicament del que és la gramàtica, doncs era important que hi fos. No? I la segona part tenen com un format de fitxes d'alguns aspectes de gramàtica i uns altres d'ortografia, i aquesta segona part l'ha fet la Sònia Moll, per tant, totes dues referents pel que fa a la llengua. No? També, avui també gravem, avui, aquest curs també l'enregistrem o el gravem, per tant, tindrem després el document en vídeo per si volem dir, ai, a veure això com ho explicava, o per altres persones que no són aquí, que també puguin d'alguna manera doncs, seguir el que hem fet. Des de la comissió d'avaluació, vaig dir una miqueta de les coses que volem fer sobre la gramàtica, des de la comissió d'avaluació també ens plantegem elaborar un document més d'ajuda a l'hora de fer les avaluacions o les correccions. I no sé si em deixo res, no he tret les meves notes. Bé, una mica va en aquesta línia, la Neus està publicant per altres bandes, per tant tindrem més informació, en el seu blog també va informant, i per tant creiem que amb tota aquesta documentació doncs, mirem d'anar assumint. En principi, com a consorci, s'ha dit que a partir del setembre tots hem de ja escriure i aplicar la nova gramàtica, però també crec que ens hem de desangoixar, perquè com que és un procés, si alguna cosa no la fem bé, doncs com tots els errors, mirem de rectificar-ho i ja està, no ha de passar res. Bé, una mica és això, l'Anna sempre diu, però que ningú suspengui, per això ja us ho dirà ella, no? Doncs moltes gràcies, Neus. Sempre és un plaer tenir-te com a profe, per tant, res, que us ho passeu molt bé. A veure.